Ovidi Montllor, encara que s'ho proposi, mai no tindrà l'aire sofisticat de l'artista culte. Ovidi Montllor ve de pagesos i de proletaris. La seva mare, nascuda a Mura d'Alcoi, no va anar mai a escola i als 9 anys ja treballava a l'indústria del paper. El seu pare, de Torremanzanes, Alacant, als 6 anys era pagès i als 8, ja a Alcoi, treballava a la fàbrica. L'Ovidi Montllor, instal·lat avui a Barcelona, se sent a mig aire entre els obrers del seu Alcoi i els intel·lectuals de la ciutat. Com tampoc no oblida els que no han tingut mai res, li empipa que la gent malversi, que no tingui cura de les coses, dels objectes. Vol conservar el que té perquè sap que les coses poden desaparèixer. Ovidi, després de molts esforços i anys de formació autodidacta, ha aconseguit arribar a cantar bé, a ser un bon professional en el cinema i la televisió. El rigor del seu art és la seva revenja davant d'aquells que no li ensenyaren res, davant d'aquells que, per qüestions de classe, volgueren tancar-li el camp de l'art i de la cultura. L'Ovidi Montllor viu ara una vida més amable, però segueix en dos mons, el de la seva infància, d'Alcoi, i el del seu treball a Barcelona. Com una fura mig engabiada, l'Ovidi Montllor ajunta els seus records i les seves idees per un món més just. Ara té treball, i pis, i cotxe nou. És un actor conegut i un cantant aplaudit. Però segueix amb el seu aire de personatge raulit, tot esperant el cop següent. Potser perquè està fet a mitges, potser perquè per cantar els seus sentiments ha de venjar-se dels qui robaren la veu al seu poble. Ovidi, em sembla que en el teu cas és inevitable començar parlant del teu poble, d'Alcoi, i de la teva infància. Quins records t'han quedat d'aquella època? Moltíssims. Quasi bé la major part de records són de la meva infància al Coll i de la meva adolescència i després ja inclús de la meva diguem, posició una mica adulta. El Coll per mi ha representat moltes coses perquè jo vaig sortir del Coll quan ja tenia 24 anys. Quan hi ha una persona més o menys ha viscut, almenys una persona com jo, que va tenir que passar una sèrie de coses, havia viscut ja quasi bé tot un bano d'històries, des de la infantesa fins a estar casat, etc etc. No? I aleshores, tot allò, per mi, sempre va amb mi. Però aquells anys en què vas anar a l'escola, en què tenies els teus amics, que dius que, com has dit alguna vegada i has cantat, que eren amics i enemics alhora. Tu te'n pots desempallegar de tot aquest món o el portes sempre a sobre? En certa manera el porto bastant a sobre. No em puc desempallegar massa. I no sé si és per una cosa. A vegades m'ho pregunto, però és una cosa molt innocent per part meva. De voler retornar allò. Ja sé que és una barbaritat, però moltes vegades és voler tornar a estar en aquell moment, no sé.
Si volgués ser el nen que eres aleshores al coi. Sí, sabent més coses. Això crec que ens passa a totes les persones. Com vas descobrir el sexe? El sexe? Doncs el vaig descobrir als 3 anys i mig. Si no, crec que 3 anys i mig, vora 4. Bé, el sexe, no ben bé el sexe, sinó el desig de les noies. Recorda que jo vivia a casa de... a la masia de dels meus avis paterns, perquè la meva mare estava en un llit de postes, que es diu. Estava malalta i no podia cuidar de mi el meu pare, feia 7 hores, i aleshores em va importar viure a la masia dels avis. I el meu pare baixava sempre tots els diumenges a veure'm, a peu. Hi havia 3 hores i mitja de camí. I em portava un paquetet de peladilles. Aquestes peladilles jo les donava a una noia d'aquell poble que li deien Maria, de la meva edat, t'hauria tenit això. Mentre ella se les menjava, deixava que jo li toqués el cul. Quan s'havia acabat el paquet, fotia el camp corrents. Tu has cantat una cançó a una dona del teu poble, a la Teresa, que recorda molt un personatge femení del Fellini. Aleshores, per tu, ja des de petit, la dona què ha significat? La dona de petit per mi ha significat una cosa inevitable d'apropament en molts camps. En el camp de cercar estima, tendresa, i en el camp de cercar, vull dir, alguna cosa més, com pot ser el sexe i totes aquestes històries. De petit jo recordo que sempre m'inclinava cap a les dones a nivell de que sabia que allà trobaria tendresa i carinyo. Tu també, el cinema, va significar molt per tu, ja que el teu pare, em sembla, no podia anar a cinemes tancats perquè estava malalt dels pulmons, aleshores anaves al cinema obert a l'estiu i veies l'Esther Williams. Sí. Tu et consideres a tu mateix, formant part d'aquesta generació de la postguerra, que el cinema i el món de la imatge ha tingut molta força? Sí, molta força. Primera perquè en el coi, dissortadament, no venien companyies de teatre. I aleshores, pràcticament, el que veiem era el cinema, era l'únic que hi havia a nivell d'espectacle. Aleshores, a mi, de petit, m'agradava molt, em tirava moltíssim el ser actor, el fer cinema. En certa manera, viure fora de mi. Això potser té una raó de ser, no estic segur. Això ho hauria de saber un senyor que estudia aquestes coses, no? Però jo, ma mare diu que he passat totes les malalties que, de nens que hi han que passar. Això em forçava moltíssim a passar-me llargues temporades a casa. Si no al llit, no sortir de casa. Aleshores jo m'inventava els meus mons i m'inventava coses. Afortunadament tenia la biblioteca d'un oncle meu que va fugir a França. Se la va quedar els meus pares. I aleshores jo recordo que als 8 anys recordo que feia teatre davant de l'espill, de l'armari de lluna. Feia, com per exemple, coses d'Oscar Wilde, el fantasma de Canterbury, i en feia tots els papers, en disfressava d'un, deia un tros, en tornava a disfressar de l'altre, deia un tros, tot mirant-me en el mirall. Aleshores, en certa manera, era com una gana, unes ganes de fugir de mi, de lo que a mi m'envoltava. Que és que no t'agradava el món que t'envoltava, o no t'agradaves a tu mateix? No, sí que m'agradava el món que m'envoltava, però volia anar-me més enllà de les coses, però almenys era el que jo pensava. Sovint, molt sovint, vaja, parles amb tendresa dels teus pares, però és clar, els teus pares en aquest moment ja no pertanyen al teu món del treball, ja no viuen a Barcelona, viuen al Coi, etc. Què és el millor que t'han ensenyat tant el teu pare com la teva mare? Bé, de les coses, m'han ensenyat moltes coses maques els meus pares, però el millor que m'han ensenyat ha estat el respecte a l'altra gent. Això ha estat una cosa que el meu pare m'ha insistit sempre moltíssim, el respectar i comprendre l'altra gent.
Però el teu pare, pel que has explicat, era un obrer amb molta consciència de classe. Sí, el meu pare era anarquista i tenia molta consciència de classe. Precisament pot ser per això una de les coses que més ha respectat ell sempre ha estat a la gent i és una de les coses que més m'ha inculcat. Respecte a la gent, l'estima a la natura, vull dir, els objectes, a les coses, el guardar, com tu has dit al principi, per mi això ha estat el més important. I per banda de la meva mare, el que més m'ha agradat ha sigut l'estima a la vida, a fruir de totes les coses, a no esperar, vull dir, cosa que ara s'enfada bastant, s'empipa la meva mare quan sap que treballa tant, perquè diu que no, que estic equivocat, que tinc que fruir una mica més de la vida i no treballar tant. Em sembla, potser és bastant encertat, això. Ara que parles del treball, tu ets una persona molt coneguda per la teva gran disciplina professional, o sigui, realment treballes molt. Aquest amor al treball ve també de com veies treballar el teu pare al teler, quan era teixidor? El meu pare recorda que jo vaig tenir en els primers oficis bastants problemes de tipus professional. Aleshores, jo m'empipava bastant. I quan anava a casa a explicar-li al meu pare les meves empipades, les decisions que jo pensava prendre, sempre em deia, primer aprèn bé l'ofici i després reclama les coses. Sempre t'escoltaran més que si no l'aprens. Aleshores, a tot això comportava que jo tingués una disciplina molt més gran i sempre anés a voler aprendre el màxim possible l'ofici perquè després sabria que m'escoltarien més. Així, una mica per sobre, quants oficis has arribat a fer, tu? Més o menys, des que he comptat, 36 mal fets. 36? Sí, no és broma. Les meves històries, per el pas del temps que he viscut, han comportat aquesta cosa i el meu neguit, la meva manera de ser, doncs ha comportat aquesta anècdota de que hagi fet 36 oficis, però en realitat pràcticament no sé fer cap. Però quins has fet? Teixidor, mecànic de radiadors de cotxe, cambrer, xòfer, ferrer, pastor de cabres, a veure, perruca de senyores, venedor de peix, pescador de peix, urdidor, solfactiner, canonaire, aprenent de decoració, en un magatzem com a peó, en un banc fent... En el banc Urquijo vaig fer alguna feineta de copiar coses per estudis, un estudi que es feia sobre la indústria textil, representant, molt mal, 3 hores només, aquest. En fi, bastanta cosa. No? Ara, de moment, no sé dir-te els tots. I realment és aclaparadora aquesta relació d'oficis. Tu que t'agrada tant llegir, t'agrada tant saber, què ha representat per tu doncs, el món del coneixement, tu que no has pogut anar a la universitat? Una cosa molt, molt fantàstica i molt bonica, perquè jo vaig començar a entendre una mica el món del coneixement quan, després de fer la mili, quan vaig venir a Barcelona. I aleshores, el fet d'entrar al grup de teatre La Pipironda i El Camaleó, per mi va ser una cosa, descobrir mil coses. Aleshores, allà vaig descobrir el llibre, vaig descobrir-ho tot. Aleshores, és una cosa fantàstica perquè... Dic fantàstica perquè, clar, se t'obre tot un món molt, molt ampli i molt gran. Per mi el món intel·lectual és un món fantàstic. Però sempre he vist des del meu punt, perquè ho veig també tot com molta il·lusió. Aquí sí que no hi posa rigor de vull llegir més o menys. No, m'ho passa molt bé, és un delit per mi.
O sigui, quan la teva mare et diu que treballes massa i que no frueixes, tu creus que l'estudiar, que el llegir, és per tu, doncs, ja un plaer? Sí, ho és. Ho és des de fa molt de temps, des que vaig descobrir-ho. Però la meva mare es refereix a masses pel·lícules, masses cantades, a no tenir temps per perdre, tranquil·lament perdre el temps. I tu no, és no a dir, passejar, per exemple. I no sents la necessitat d'això, de perdre el temps, de passejar, d'embadalir-te, de badar? No creus que podria ser una gran reivindicació? Sí, a mi m'agradaria molt, però justament he anat a petar amb unes professions que m'agraden, que és el que he desitjat sempre. Però resulta que el món d'aquestes professions és bastant terrible, no? Si deixes de cantar 3 mesos, ja diuen que ja no canta més, que ja s'ha acabat l'Ovidi com a cantant. Si deixes de fer pel·lícules, diuen que l'Ovidi ja no fa més cinema, que està cremat, etc, etc. És un món d'una competitivitat molt, molt terrible. És molt difícil. Jo l'altre dia, bueno, ja fa uns dies, vaig comprar el darrer disc de Brel a França. I jo no em vull comparar al Brel, ni molt menys. Però després de 6 anys o 7, o pot ser més, que aquest senyor no havia gravat un disc, aquest disc el grava, a banda de que és un disc que està molt bé, i sobrepassa les vendes que havien hagut fins al moment de discos. Aleshores, això és un gran què. La gent l'espera, l'artista. Aquí no l'espera. Aquí té ganes, en certa manera, de que desaparegui. Però d'una manera inconscient, pensa jo. Però per què són tan destructius? No ho sé. Jo, això sempre m'ha fet molta gràcia quan vaig descobrir aquell poema del Joan Oliver, un fragment del poema de Corrandes de l'Exili, que deia: en ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Vull dir, potser en som masses, no sabem ben bé. Quan sobrepassa del que tenim a l'abast, ja no es preocupen per l'altre. I poder també a França són bastant més xovinistes i admiren, o sigui, tenen més admiració per els seus intel·lectuals i artistes. No sé quin problema és. Però realment el problema és aquest. Jo, si em passi, per exemple, 5 mesos fent cinema, això ja ha passat, aleshores automàticament comencen a sortir notes i històries dient que no, que l'Ovidi ja ha deixat de cantar, que ja no és un cantant. Aleshores, reemprendre la professió de cantant quan has deixat de fer cinema, perquè has d'anar vivint i guanyant el sou i fent les coses que has de fer, resulta que tens que començar de zero altra vegada. No s'esperen ni 3 mesos. Has perdut un públic ja cantant. I és aquest el joc que jo estic jugant. Però aleshores, esclar, tu dius que és un joc que estàs jugant, però no et sents molt arrapat en aquest engranatge, com a cantant, actor de teatre, bé, més de televisió ara i de cinema. O sigui, no és possible poder plantar cara i dir: prou, jo sóc així, m'accepteu? Sabem que tu ets així, vaja. Sí, no crec que de moment no és encara possible. He de fer més coses per arribar a un moment en què puga ser d'aquesta manera. I no serà també que l'artista que viu en un país com aquest ha de viure la força també la immaduresa del país? Bé, sí que pot ser, però la immaduresa del país la viu tot el país. Aleshores, l'artista li viu també la immaduresa dels altres. Aleshores, jo no crec que sigui només l'artista que viu la immaduresa, sinó que és tothom. Aleshores, la relació no la veig massa de que la tinguin que pagar uns sols i no pas els altres. Tu confesses moltes vegades que volies ser actor i que t'has trobat, doncs, fent cinema, televisió i cantant. Cada nou aspecte del món de la creació és un enriquiment per part teva? O sigui, et sents còmode a cadascuna d'aquests aspectes de tu mateix? No, em sento incòmode. Però aquí sí que potser hi ha una espècie de masoquisme per part meva de que m'agrada sentir-me incòmode. Em sento incòmode perquè no ho conegi, al fons. Aleshores, em costa moltíssim arribar a conèixer mínimament el mitjà.
Per aleshores és molt bonic tot aquest esforç. O sigui, si tu vols no passar malament en el moment, però després m'agrada. T'agrada qualsevol d'aquests aspectes? Sí, dintre de cantant i d'actor en qualsevol faceta m'agrada moltíssim. Sempre que l'obra sigui bonica. I aleshores ho veig molt bé. Tu has fet 8 pel·lícules, em sembla, sí. O ara estàs acabant de rodar la vuitena. O sigui, fa de vegades potser una mica la sensació, vist des de fora, de que t'has abocat al cinema per més una necessitat econòmica que no pas per una necessitat professional. O sigui, tu et desenvolupaves com a actor, i molt bé a la televisió, per exemple. Sí. Abans havies fet teatre. Quan cantes, interpretes molt. Ets un actor cantant, i això t'ho ha dit molta gent. Al cinema, ho acceptes realment perquè et veus forçat ara a entrar en unes necessitats, o t'agrada molt i et limites a fer aquelles pel·lícules que t'agraden? Jo al cinema ho faig perquè... Bé, en principi, quan vaig fer Furtivos, que era la primera pel·lícula que vaig fer una mica seriosament, dic seriosament perquè en l'anterior, Fúria Espanyola, del Betriu, era una pel·lícula que l'havia feta perquè el Paco, que són molt bons amics i és una excel·lent persona, em va demanar que fes un paperet. Aleshores, la cosa no era massa sèria per mi, des del punt de vista professional. Furtivos, quan em van donar... van dir que podia, que volien que fes el primer paper, jo vaig estar 4 dies a Madrid, concretament, desistint d'aquest paper, perquè jo considerava que no era una persona, un actor bastant madur com per fer aquest paper, que els hi portaria el fracàs. Aleshores em van ajudar moltíssim perquè ho fes, en el sentit de que tots es van abocar, tot l'equip, a ajudar-me i a conèixer el mitjà. A partir d'aquí sí que m'agrada el cinema, i no ho faig per una cosa purament econòmica, sinó perquè les pel·lícules que he fet, de les quals no me n'empenedeixo de ningú, en tant i en qual les he fet, doncs sempre m'han comportat coses maques i sempre les he triades perquè en principi considerava que podien ser unes pel·lícules, com a mínim, honestes, ben fetes. El problema del cinema és que quan es barregen moltes coses, i sobretot són els diners. Quan comencen a mancar els diners, doncs aleshores hi ha molts problemes. A tothom va nerviós, comencen a tallar-se coses, s'interpreta la primera, i aleshores el resultat a vegades surt bé i a vegades surt malament. Però clar, quan jo no puc firmar el contracte per fer una pel·lícula després que estigui feta a veure si m'agrada o no m'agrada, sinó que si jo ja he firmat i he donat la paraula d'una cosa, jo segueixo. Per això he dit que no m'empenedeixo de res del que he fet. Tu com a actor de la televisió i del cinema, que són dos mitjans, i tu ho acabes d'explicar molt bé, difícils des del punt de vista humà, creus que és fàcil conservar la serenitat i la bonhomia? La? Bonhomia, o sigui... Sí, vale. Sí. Bé, almenys m'ho imposa de conservar-ho. És bastant fàcil per mi. Tu abans has parlat de que decidissis de cantar durant 3 mesos, ja diuen, no, l'Ovidi, què passa, que no canta. Sí. I ja, encara limitant-nos al món del cinema, de vegades no et fa una mica d'angúnia que el públic et conegui, sobretot a determinats llocs, perquè vas ensenyar el cul a Furtivos? No, jo crec que això no és bastant exacte. Hi ha la part, diguem-ne... de l'anècdota del cul, però és una part que quasi bé mai no se'n diu. Jo crec que no venia per aquí. Furtivos, jo crec que no era només això. Era la pel·lícula i el ressò que va tenir, i el moment que va sortir, que va tenir molta sort, etcètera, etcètera. I si alguna gent doncs, en coneix per aquesta cosa, doncs em sembla que no van per ahir els tiros. No es fa por la popularitat? La popularitat? No m'ho he plantejat mai, i t'ho dic seriosament, vaja. Hi ha moments que sí, que em fa por, perquè després de Furtivos ja m'era difícil d'agafar el metro i l'autobús, per exemple. Això per mi va representar una mica de problema, perquè tampoc no tenia una economia tan sanejada com per
a agafar taxis a tota hora, no? Però realment és que sóc bastant vergonyós, encara que ho sembli, i m'ho passa bastant malament quan se'm reconeix. Sí, jo he anat a restaurants amb tu i sé el que passa, no?, de que tothom et reconeix. Sí, posa vermell i coses d'aquestes. No creus que de vegades els actors que sovintegen, que no són actors d'escenari pròpiament, que és un món molt diferent, sinó actors de televisió i actors de cinema, tenen el greu perill de perdre la identitat? Tu no has tingut por de perdre la teva identitat, les teves arrels? Jo no m'ho he plantejat mai. Continua sent el mateix, l'Ovidi Montllor de sempre? Sí, amb tots els meus fallos i algun encert. Però jo no m'he plantejat mai aquesta història. Vull dir el contrari, cada dia... Ets més tu. Sí, m'agrada. O sigui... No m'agrada, vull dir, sóc jo i ja està. O sigui, el fet de representar tants papers i tants diferents no fa mal a l'autèntica personalitat de l'Ovidi Montllor? Sí, bé, no fa mal, és molt bonic. Per part meva és molt bonic, perquè continua, el fet de representar papers comporta que moltes vegades visc altres coses que no viuria sent jo només. En el sentit de que sempre intento, m'agrada, no és que ho intenti, m'agrada identificar-me amb els papers. I aleshores m'ho passa pipa, m'ho passa molt bé. I t'enriqueixen, a més a més. Sí, perquè em fan sentir coses que potser en la vida quotidiana, per qüestions, diguem-ne, domèstiques o digues el que vulguis, hi ha coses que se t'escapen. Per exemple, si en la vida quotidiana ets feliç, doncs se t'escapa el sentit del que no és feliç. I és un exemple, no? I així n'hi poden haver molts. Aleshores és molt bonic saber aquest... No sé, estar contínuament fent aquests papers determinats que no em condicionen en absolut. Després, en condicionen, sí, en condicionen quan estic fent-ho. Ha hagut moments, i això, les persones que han viscut al meu voltant, doncs, ho han patit. Ha hagut moments que jo he estat un Ovidi estrany. I és l'Ovidi que he estat fent aquell paper. La Montserrat, per exemple, la meva companya, doncs, és testimoni d'aquestes coses, no? Jo arribo a primar-me, a fer unes ulleres immenses, a passar moltes coses durant aquell temps. Però després no condiciona en absolut. Després, un cop acabat, torna a ser, vaja, el vull dir que més o menys de sempre, vaja, no ho sé. A les teves cançons hi ha un ampli aspecte de crítica social. És que tu t'has considerat sempre un marginat, o sigui, un home apallissat per la societat, o t'has identificat més amb els apallissats? Jo m'he considerat una persona marginada de la societat, diguem-ne, en l'aspecte de que la societat en què he viscut no m'ha donat les coses que m'hauria de donar. I automàticament m'he identificat amb tota la gent que això tampoc, també se li ha negat, tampoc no se li ha donat. Aleshores, això és molt greu. Si jo he passat, i encara continua passant, pensa que són milers i milers i milers de persones que estan vivint una vida que, dintre d'una societat, que aquesta societat no es preocupa en absolut per elles i que els rebutja olímpicament, només les té perquè facin funcionar l'aparell que a ells els hi agrada. Aquestes persones, per mi, mereixen tots els respectes del món, més que no les altres. Aleshores, això ho he viscut i això per mi és sempre motiu de que em posa, m'enverino molt. Tu no has tingut por de convertir-te en un ressentit veient el que s'ha fet amb tota aquesta gent? En certa manera sóc un ressentit, és veritat. Sóc un ressentit perquè són masses anys de ressentiments. Tu creus que encara és necessari avui dia continuar fent aquestes cançons d'urgència, de circumstàncies, o potser ha arribat el moment de serenar-nos i de mirar les coses amb un altre prisma? A nivell de cançons jo veig dues coses. La primera, que l'any passat jo vaig fer unes cançons de tipus conjuntural. Sabem perfectament que eren conjunturals,
vaig fer la gravació d'un disc amb aquestes cançons i em vaig jugar, doncs, una temporada. Dic jugar-me perquè les cançons em costen de fer. I aleshores era jugar-te la carta de fer cançons conjunturals, que podia ser d'un mes per l'altre, allò, aquelles cançons quedaven fora de joc ja. Dissortadament encara les canto. La qual vol dir que encara continuem amb una sèrie de problemes exactament igual. Ara bé, la petita serenitat que ens ha donat aquest canvi també comporta que hi hagi un camí per intentar fer coses noves, no de tanta urgència. O sigui, que abans, per exemple, a mi m'hagués agradat fer cançons d'un altre tipus, d'un altre tipus, però hi havia l'urgència d'uns determinats problemes que t'impulsaven a fer aquell tipus de cançó. Avui dia es pot compaginar una mica, però no hi ha que oblidar l'altre, perquè efectivament encara està ahir i exactament igual. Vull dir, pocs canvis s'han fet. Per mi. Sí. Tu que ets un cantant que has llegit molta poesia i que a més has cantat grans poetes actuals catalans, fins a quin punt et sents identificat amb la seva obra? Per exemple, en el cas del Vicent Andrés Estellés. Jo, no solament amb el Vicent Andrés Estellés, sinó amb molts poetes em sento identificat molt. Hi ha alguns que es porta a terme, hi ha d'altres que encara no sé la via per portar-los a terme. Per exemple, jo em sento molt identificat amb l'obra d'en Joan Brossa. En canvi, encara no sé, i mira que li estic donant voltes des de fa molt de temps, la manera de portar-los a terme. Amb el Vicent Andrés Estellés, la cosa va ser molt fàcil. Va ser pràcticament pam-pam, no? Donar-li la volta, el temps de donar la volta a una truita. Va ser molt ràpid. Però, en canvi, en el Brossa encara ben bé no sé enfocar quina és la manera de portar a terme la poesia d'aquest gran poeta. Però això, diguem-ne, són dos exemples. Podríem ampliar molt més, però vaja. Tu has escrit i has cantat poques cançons d'amor. És que, impulsat per aquestes circumstàncies, no has pensat en l'amor? O és que has patit molt problemes dels éssers humans en general i t'ha costat de relacionar-te amb la dona? Sí, jo he tingut molts problemes, i tinc. Ara ja no tant. No sé. En quant a l'amor, he tingut bastants problemes, he tingut moltes històries boniques, en el fons, perquè sempre hi ha de tot, però que no han arribat a quallar per una sèrie de circumstàncies. Això m'ha afectat molt, perquè sóc una persona molt, que estimo molt la tendresa, ja ho dèiem quan parlem, per mi que era una dona, i totes aquestes històries. I aleshores, les cançons meves no han estat massa cançons d'amor. En el terme, diguem-ne, de que parlin de l'amor, però sí que han estat cançons d'amor cap a la gent, la majoria. Jo no estava enamorat de la Teresa, però per mi és una cançó d'amor. Jo no estic enamorat dels meus pares, diguem-ne, en el sentit que es diu enamorat, però sí que els hi he fet moltes cançons que són d'amor i més d'estima. I després el que passa és que sempre, davant del que parlàvem abans, de l'urgència dels problemes polítics, una mica relegava la cosa de les cançons d'amor a les altres. Això queda reflectit en poemes que tinc fet, i que tu crec que algun no coneixes. En els poemes pràcticament quasi tots són d'amor. O sigui, has sacrificat conscientment la vida privada, la vida col·lectiva? Sí, bastant. I t'has sentit, per culpa d'això, sol i aïllat algunes vegades? Sí, moltes. De tota manera, tu ets una persona que pel teu tracte i la teva manera de ser és fàcil que tinguis amics i que els conservis. Com és que al mateix temps has estat una persona sola i aïllada? Perquè sempre tinc el dubte d'emprenyar la gent. No sé, i puc estar, per exemple, doncs, a casa i pensar, mira, aquest vespre m'agradaria sortir, però clar,
ara tocar i molestar algú, que no, millor té altres plans, altres coses, i, en certa manera m'he aïllat jo mateix. Esclar, el que no s'entén, diguem, de tu, que ets una persona molt admirada, no? és que vagis pel món demanant perdó, sobretot encara. No t'haurà quedat potser algun complex absurd, bé, sota el meu punt de vista, absurd potser no ho és, de la teva difícil infància i del que vas viure amb els teus pares? Poder sí. Però el que passa és que, per altra banda, jo penso que no pots estar pendent de que la gent estigui per tu. La gent té la seva vida. I aleshores, doncs, em sap molt de greu de trencar aquestes coses. Si bé, bé. Si no bé, doncs no bé. I en certa manera, poder tu tens una mica de raó, o molta raó en això, no? Si no és que vaig a demanar perdó, sinó és que, vull dir, no m'agrada en absolut. Em fa molt de neguit, empipa la gent, o sigui, molestar-la o trasbalsar-li els seus programes que pugui tenir. T'afecta la reacció de la gent, del públic, vull dir, i la reacció dels crítics? Molt. M'afecta la reacció del públic i m'afecta la reacció dels crítics. Creus que hi ha bona crítica de cançó catalana, o sigui, em refereixo? Hi ha una crítica que jo diria que no està malament, però que moltes vegades, poder perquè no tenim massa relació o coses d'aquestes, per mi no és massa objectiva. Per mi és una crítica de compromís, d'omplir l'espai que tenen a les seves revistes. No parla en termes generals, parla en algun terme particular. I aleshores això afecta perquè, m'afecta concretament a mi, perquè jo prefereixo que em donen un pal ben donat a que em diguin que he estat bé sense dir per què. Considero que això no és una crítica, considero que és sortir-ne del pas. I em considero una persona amb molts defectes i amb moltes coses, i si jo mateix em faig una autocrítica després d'una cantada, pensa que si jo me la faig, els altres també la poden fer. I aleshores això podria influir tranquil·lament, positivament, perdó, amb la meva llavor, amb la meva feina i amb la d'ells, per descomptat. És difícil. És un tema molt delicat, aquest de la crítica. A mi em sap greu i no voldria que ningú se sentís afectat, però també els demanaria molt més rigor, encara que peguen clatellades, que ja va bé, ja. O sigui, suposo que el que deu saber greu és que si tu poses rigor en la teva feina i en les teves cançons, et surtin o no, o et creguis que et surten o no, és que ells no posin rigor en la crítica. En la seva feina. De vegades et fumen bastant, El fan sentir-te molt malament, i això no està bé. Una altra vegada dic, vist des de fora i des del públic, de vegades fa la sensació que els cantants catalans us enteneu molt poc. I fins i tot, no tots, és clar, però que hi ha alguns cantants que han fet un divorci entre les seves idees polítiques i la seva actitud personal. Això per què? Jo m'he portat sempre molt bé, i tothom s'ha portat bé amb mi a nivell de companys de la cançó, en català. I sí que sé de la segona part que m'expliques, del divorci, de totes aquestes històries, però considero que és una cosa, diguem-ne, particular d'ells que jo no conec massa. Per una banda, jo tinc que ser sincer en aquest aspecte. Jo sempre m'he portat bé amb tota la gent i mai no he tingut problemes, i ells també s'han portat molt bé amb mi. Vaja, jo, vull dir, jo he cantat gràcies a una sèrie de gent que m'ha donat empenta i m'ha proporcionat coses, entre d'ells cantants. Però, per altra banda, tampoc mai no hem aprofunditzat massa a nivell personal, de coneixença, d'amics, diguem, de més contacte amb ells. N'hem tingut poc, almenys el que pertoca a mi. I aleshores totes aquestes coses, parlar d'elles seria una mica
donar una visió una mica tronada, perquè no les conec a fons. No sé el per què d'aquestes coses, amb certesa, no ho he discutit mai amb ells. Es nota, si tu vols, ho percebeixes, però no estaria bé que jo digués ara... O sigui, donar una opinió sobre el per què dels problemes aquests. Tu alguna vegada m'has dit que et senties un desclassat, o sigui, fill d'obrers, vingut a la ciutat, amb una gran admiració pel món del coneixement, pels fins i tot intel·lectuals urbans, o sigui, a mig aire entre uns i els altres. Tu com et consideres a tu realment? O sigui, realment no formes part ni del món obrer ni del món intel·lectual urbà? Exactament. No és que em consideres que... O sigui, les meves reaccions són així. Per una banda, ja, que ja no... O sigui, sóc un obrer, si tu vols dir, que treballa en unes professions, però no treballa el món obrer, dintre del món obrer, diguem, en el sentit més ampli de les coses. Però si faig una pel·lícula de cinema, som 7 o 8 persones, o 12, és que relacionem. El món obrer per mi era el món de les fàbriques, el món de viure més àmpliament aquestes coses. Quan jo cante, pràcticament el món obrer per mi es redueix a 4 persones, el representant, els dos músics i jo. Vull dir, queda molt difuminat. I aleshores, amb l'altre aspecte, doncs, en l'aspecte intel·lectual, tinc molts amics i moltes coses, i molta gent del món aquest, però també parlem poc. Quin fora el teu ideal de societat futura? Home, per mi l'ideal de societat futura és una utopia. I, no sé, la societat futura per mi fora la possibilitat de que totes les persones tinguessin totes les possibilitats enfront del món, a elegir el que elles volguessin. Que tothom fos respectat per tothom. I el que la gent, doncs no tingués problemes en ningú aspecte i no hi haguessin necessitats de sortir moviments com no violència i no tinguessin que existir guerres i coses d'aquest tipus. Vull dir, és molt utòpic tot això, però vull dir, la societat futura per mi hauria de ser una gent que ve a la vida i frueix del món i de la vida. No ve a donar-se cops de cap contra la paret, que és el que ens passa a nosaltres. Vull dir-te, ja està bé. Tu creus que és només una utopia o pot ser una esperança? Jo, per mi és l'esperança, però dir-ho això, i més per un mitjà de comunicació com és televisió, podem pensar que estic tronat. Tu, que has nascut al Coi, que durant molt de temps havies pensat que només eres valencià, quina és la teva idea dels Països Catalans? Bé, efectivament, hi ha un problema, hi ha un problema. Alcoi és una ciutat que per una sèrie de circumstàncies, ben bé històricament, jo no sóc ningú historiador, ni molt menys, i tot el que jo he viscut al Coi ha sigut durant l'època intuïtiva. Aleshores, no puc fer-ho, no puc parlar d'això com una cosa, diguem, històrica o sociològica. El Coi és una ciutat que, per no sé quines estranyes raons, poder, sí que influeix la indústria textil, en la qual ha hagut una col·laboració molt... ha significat el fet de la indústria textil a una col·laboració molt gran entre Catalunya i el Coi. El fet d'estar totalment tancat i aïllat, és un poble tancat i aïllat, allà s'acaba la via del tren, el tren arriba allà però no passa, no tenim sortida al mar, tot i havent-hi un carril de tren que es va fer, però com es va fer en temps de la República, doncs després el van tancar. Aquest carril era fins a Alacant, etcètera, etcètera. Per una forma de ser molt pareguda a la gent del Principat, el Coi és una ciutat en la que hi ha una gran admiració per la gent del Principat, pels catalans. I hi ha una gran afluència de catalans. Jo recorde, a la meva època, de que tots els nanos de 6-7 anys tots eren del Barça, no pas del València.
Aleshores, bé, en això no vull menysprear el País Valencià, eh? Però vull dir que sempre no ens ha resultat estrany el Principat, els del Coi, a ningú. Ni a la gent que jo a vegades he baixat com a amics a visitar el Coi i estar uns dies allà, no hem tingut cap problema d'identificació amb la gent d'allà. Aleshores, això és un gran què a l'hora de jo venir a Barcelona. Jo aquí sempre m'he trobat a la meva casa. Però això s'ha incrementat, el fet de venir a Barcelona. Fa 13 anys que hi sóc aquí. Aleshores, jo, per mi, és la ciutat adoptiva, digue-li el que vulguis. Jo ja m'estime tant Barcelona com el Coi, o el Coi com Barcelona, vull dir-te. Aleshores, per mi, la significació dels Països Catalans és la significació de que tots estem sota una mateixa cultura i un mateix idioma i unes mateixes maneres de fer. Aleshores, lo de Països Catalans per mi és molt important. Sí, en aquest sentit, que per tu és molt important, et sents un cantant militant, en aquest sentit? Jo no em sento un cantant militant. Militant en quin sentit? O sigui, militant en el sentit de que cal de que el poble, sobretot en el País Valencià, se n'adongui d'aquesta relació amb el Principat i amb les Illes Balears i les Pitiuses, sí. Com tu has expressat, que hi ha una mateixa llengua i una mateixa cultura. Sí, aleshores... Sí, quan tu vas al País Valencià intentes de... Aleshores jo em sent una persona, un cantant militant a nivell de què cultural i a nivell idiomàtic som unes mateixes persones. O vivim una mateixa història. I ja per acabar, i lligant una mica amb tot el que parlàvem al començament, tu ets capaç de lligar el món de l'afecte i de les relacions personals amb el món del treball? Tinc molts problemes per qüestió de la feina. Sí que voldria ser, arribar a poder fer-ho, però el treballar tant em comporta un perdre'm bastant les relacions. I em preocupa, efectivament, perquè arribaré un dia que em trobaré sol. Et veus un home trist, doncs, que té por de la felicitat? No, al contrari. Vull dir, no és que has estat molt trist, ara, aquesta entrevista. No, si he estat rient tot el temps, va. No soc trist. No ets un home trist. No, en absolut. No. I m'agrada molt la convivència i la gent, doncs. I la relació. Clar, moltíssim. Bé, el temps se'ns ha acabat, hem deixat moltes coses al tinter. Moltes gràcies, Ovidi, per haver vingut avui. Gràcies a tots.